Quedar que tenia 25 o 6 anys, una cosa així, me pensava que era. El primer any jo anava a jornal, vaig anar un parell d'anys. Llavors, quan van venir aquí, la meva dona feia feina amb jo, tots dos feien feina aquí. Varen tenir una nina, que ara té 35 o 6 anys, pel que són. També feia feina aquí, va fer feina aquí, bueno, va anar a escola, i llavors quan va deixar l'escola va fer aventura un any, de feina aquí a dos. I ara fa 14 anys, sí, 14 anys que va a Can Manxa. Si a ella li hagués vengut per anar fora de viure, que ojalà, perquè jo ja tinc la reina i podria seguir, però no, els joves d'avui en dia no volen anar fora de viure i no li agrada gens. Si s'hagués quedat, per tu no saps el que és el que és anar fora de viure, però tampoc no s'ha quedat i estem aquí desesperats. Bueno, si un dia se casarà. Sí? I doncs aquí tenc les trutges, tenc 14 trutges i un berro, per cert, tenc bon clau. I amb aquestes trutges ja tenc porcs que m'abasten per engreixar, perquè em sap greu comprar animals de fora, perquè moltes vegades poden tenir epidèmia o poden entrar malalties que no n'han tingut mai, perquè gràcies a Déu no n'han tingut mai. A part d'ara, he tingut aquesta temporada, he tingut tres trutges que han tingut un parbord. Jo no vos puc explicar moltes coses del que és un parbord, però se pensen que són plenes i no ho són. I se pensen que han de tenir polsers i no en tenen. Posen panxa, posen braguer, fan el niu i no fan polsers. I aquesta temporada han tingut, quan n'hi han tingut els tres. D'aquí, d'aquest parell que han tingut aquell parbord, jo hauria de tenir un 15 o 20 polsers o 25. I en tenc un. I això és el que passa amb els animals, tant en els overs com en els porcs. Tot això passa aquí, les coses, però no hi podem fer res tot. Problema no, perquè tenim que mos sobren, i més o manco, ara ja han dit que tot anava camparant i s'ho esperem que vagin bé. O toca, almenys. Jo em pensava que n'hi hauria una que entendria allà i que no. Però, poc un dia o l'altre, es demollarà. Me tomo por ti.